Sou treballadors constants i això us farà aconseguir les vostres fites. No és fàcil qualificar un grup sencer que està format per moltes individualitats, això d'entrada. A més, aquest és un grup que ha estat marcat per una circumstància social, sanitària molt peculiar, a una edat molt complicada. Jo crec que el millor elogi que puc fer d'aquest grup és que sempre m'alegro de veure que em toca classe amb ells i elles. Quan veig a la gent de segon A a segon B, penso que bé, em toca pujar a segon. Em resulta agradable, ens ho passem bé, crec que tenen interès per aprendre, per millorar, i malgrat alguns moments de pànic, de drama, de pessimisme que sempre hi són, sempre he vist ganes de tirar endavant, i això em fa content. Bon dia, Montse. Disculpa que et molesti. No sé si has vist el correu que ens han enviat. Sí, hem de definir breument els nostres alumnes. I què? Ja has pensat alguna cosa? Doncs sí, jo els veig creatius, sensibles, passionals i delicats. En definitiva, molt artístics. Mira tu, com es nota que ets la professora d'art? Vinga, no et posis academicista, perquè si ens posem així, jo diria que són crítics, que tenen un caràcter molt reivindicatiu, inconformista, interessats en anar més enllà al cor dels problemes i que no es conformen amb res que no han comprovat. Vamos, uns autèntics filòsofs. No seràs tu per casualitat el professor de filosofia? Ara que ho dius... Bueno, vinga, deixem-nos de tonteries. Què et sembla si quedem demà a l'hora del pati i ens ho mirem? Val? Fet. Agraïts, interessats, propers i participatius. Bé, a estones. Jo diria que sobretot són empàtics, dolços i amb un gran sentit d'humor. En general, són força responsables. És veritat. I sobretot, carregats de moltes il·lusions.